Governats els grans països per persones gerontòcrates i imperialistes, no podem demanar més que ens quedem com estem, perquè, com s'ha pogut comprovar durant les darreres 24 hores, qualsevol de les seues ocurrències, la humanitat palma més cèntims que un tonto. Governats per aquesta mena de persones, de personatges, no podem esperar més que els conflictes armats s'enquisten o que la despesa armamentística arribi a cotes innecessàries, perquè si alguna cosa s'ha de fer el que resta del segle XXI, de l'actual era, és desmantellar els exèrcits i esborrar les armes del conjunt del planeta. Sí, sí, més escoles, més sanitat, més atenció mental, més benestar social i menys despesa amb armes.